xic jove, espontani, dinàmic, perfeccionista i polivalent. Regant de professió, pintor d'aerografia en el seu temps lliure i recentment pare d'un xiquet preciós. Inquiet i participatiu, ha viscut la política de ben a prop. Aporta al col·lectiu la naturalitat al tracte, el pragmatisme a l'hora de fer i els coneixements agraris necessaris per a millorar el terme de Riola. Ell és Josep Sales Moreno. Tanmateix, avui, per raons de treball, no pot estar ací amb nosaltres com li agradaria. Us passe a llegir el que us vol comunicar. Estimats veïns i veïnes, per raons de treball, avui no puc estar en la presentació de la meva candidatura com m'hauria agradat. Companys i companyes, sent no estar físicament amb vosaltres. Abans de conèixer Somriu, no tenia massa clar posar-me en política. Ara bé, quan vaig parlar amb els companys i companyes i després de pensar-ho detingudament, vaig decidir unir-me al projecte perquè veig gent amb ganes de millorar les coses, entusiasmats per treballar pel poble. A més, també m'atrau que la majoria som joves, que crec que és el que li fa falta a la política local. L'empenta de la joventut. Em vaig acabar de decidir quan vaig comprovar que ací, a Somriu, tot el món compta. Totes les opinions tenen el valor que es mereixen i això, pense, és molt important. Aportaré el meu granet d'arena al projecte amb entusiasme i dedicació. Gràcies a tots i a totes. Amunt Somriu!